amunt, riu avall, amb Habana Comèdia. I avui no és divendres, però és la nit de Nochebuena, el dia 24 de desembre, i per este motiu volem celebrar aquesta entrada del Nadal amb els nostres xics de l'Havana Comèdia, amb Termi i Adrián. Benvinguts, com esteu? Què tal? Bona nit, no? Suposo. Bona nit, nit bona, no? Estem al migdia encara, però sí. Felicitem-nos els Nadals, que són preciosos i bonics. Bon Nadal a tots. Sí, si tu ho dius. Oye, és que... Veig que aquí porto un Grinch. No, és que mos falta Pablo. Mos falta Pablo perquè, pues, bueno, ha tingut que anar a la seva família i nosaltres, com no hem pogut, pues, estem nosaltres aquí. No tener... Al estar sols a la vida, pues... Claro, pues bueno, venim... Explotació col·laborativa d'esta. Claro, bueno, s'ha de vindre a fer humor. Qui ve? Pues los que no tenen família. No. Que va, estem aquí per voluntat pròpia, Estem aquí per voluntat pròpia. I bueno, venim a portar... Bueno, venim una mica... Adrián mos ho confirmarà, però venim a destruir una mica l'esperit del Nadal. Sí, totalment, sí. No som uns grinch, A veure, jo pel que tenia entès, Adrián era fan del Nadal, tu eres fan del Nadal. A mi m'agrada el Nadal. A tu t'agradava el Nadal? Sí, a mi sí, però... Jo pensava que series del meu team i que avui me donaries suport en esta jornada. A tu t'agrada o no? Sí, no? També. A mi m'encanta. Sí, pues està Termi tot sol en això. Si hem decorat la redacció, hem pintat los vidres, Bueno... Sí. Sí. No, sí, home, los vidres de fora, los de fora. Vale. Aquí no hi ha vidres, és tot xuro. que no veus que... Adrián mos parlarà una mica de Nadales. De fet, parlarem los dos una mica de Nadales, perquè s'ha donat la casualitat. Però ell parlarà de villancicos, perquè parla en castellà, i jo parlaré de Nadales, i despedirem en una Nadala, va. Vinga, va. Per què no digues? La lletra potser no si t'agradarà, però despedirem en una Nadala. Així que avui no farem, en honor a Pablo, que no està, no farem agenda, deixarem verge aquesta secció. No, perquè venen dies de molt de Nadal, molta família, tal, no tenim res programat, però sí que vos anunciem que tenim molta cosa programada a partir del gener. Per tant, vos ho anunciarem a les xarxes d'Havana Comèdia, a totes, perquè estem tant a X com a Instagram, estem allí. Blue Sky. No, Blue Sky encara no. No sé si estarem. Però estem a Facebook també i tal, vull dir, estem ahí. Vos ho anirem anunciant i vos direm en concret a la pròxima secció, que serà ja després de Reis, ja vos direm detalls, dates i on comprar entrades i tot. Perfecte. Però avui començarà Adrián, com sempre. Què mos portes, va? Sí, yo no, como ha dit ella, a mí m'agrada el Nadal. Bueno. A mí me gusta la Navidad. Bueno, algo dolent havies de dir. Pero me gusta la Navidad porque para mí, para mucha gente, porque la Navidad es una época de certezas. ¿Sí? Sí. Vale. Sí, porque nadie sabe con exactitud de dónde venimos ni a dónde vamos, pero lo que sí sabemos todos es lo que María Carey quiere para Navidad. Y esto es a alguien que la empotre. Esto es así. Eso no me esperaba, ¿vale? Ella no lo dice con esas palabras porque obviamente las canciones antes eran más sutiles, pero hay que saber leer como Melendi compuso su villancico navideño, entre líneas. O sigui, m'estàs dient, de fet, a tota l'audiència que All I Want for Christmas is you. Se pasa toda la canción diciendo lo mismo, quiero abrazarte, quiero que estés aquí. Quiere que la empotren. Esto es un hecho. ¿Quién no lo quiere? Por otra parte, en Navidad. Vens a fer l'espeech de Tarantino a Reservoir Dogs. No la he visto esa película. Todas las películas que Termi me dice, ¿has visto? Yo le digo, no la he visto. No, yo tampoco la he visto. Reservoir Dogs comencen explicant que Like a Virgin de Madonna no ve d'una xica que és verge, sinó d'una xica que ha provat tot lo material del món i en troba una tan gran que la fa sentir com una verge una altra vegada. Conozco la història. I expliquen tota... La pel·lícula comença així, en una xarra de bar que expliquen això. És més explícita i més concreta, frase per frase y... Hombre, pues sí. Pero yo he analizado la canción de María Carey y empieza diciendo, no quiero mucho por Navidad. Vale, bé. Que dices, bueno, para no querer mucho, te estás forrando con los royalties. Reparte un poco, María. Porque esta canción a partir de diciembre es como una fotopolla de Ábalos, está en todos los móviles. Oh my God. Ábalos tiene pinta de tener un canal de Telegram solo para mandar nudes, ¿no? ¿Quieres que te explique la transición? Sí. A mi amigo Adolfo Suárez le gustaría conocerte. Si viene una cosa con sufragio universal. No, però... ¿Quieres que te sufrague? Bueno, en fin, eso lo decía... Se les deu enviar en ell mateix a veure si li agrada i llavors després ho envia, no? Hombre, por supuesto.
Vale. Sabéis lo último, Adolfo Suárez, ¿no? Ya entraremos otro día. Sí. Sí, un altre dia. Sí. Que no és tema de Nadal. Guarda-te-ho pel febrer, això. Tiene un, El 23F. tiene un aeropuerto con su nombre, yo creo que... Sí. Bueno, ya está, un poco María Carey por encima. Y a la altura de tremendo temazo tenemos otro tremendo temazo que es Last Christmas. Vale. Que dice, la Navidad pasada te di mi corazón, pero al día siguiente lo regalaste. Claro. Y yo esto no sé perquè si tenia el tíquet. Va demanar el tíquet. Claro, yo esto no sé si es una canción de George Michael o una carta post-mortem del amante de Daniel Sancho. No lo sé. George Michael. Bueno, ¿este George Michael o és de Guam? És de One, però la va escriure George Michael. Clar, Crec. perquè com tothom, ningú sap com se diu l'altre de Guam. Jo és que ni sé quan són a One. O sigui, Eren George dos. Michael i George Michael. Eren dos. ¿Eren dos? No lo sabía. Wake me up before you go. Ojo, Sí. despiértame antes de irte. Sí, Bueno, en fin. Va. Aquí que cada uno piensa lo que quiere. Havíem vingut a parlar de Nadal. Sí. Ay, despiértame antes de irte, pensadlo un poco. De moment no m'ha arribat encara al Nadal. ¿Por qué no hay anuncios de cerveza navideños? ¿Lo habéis pensado alguna vez? O sea, porque beber en verano está guay, pero beber en Navidad es necesario. Perdona. ¿Vale? Mira, abans ho haguessis dit. Uy. Ahir, anunci de Nadal de tinto de verano Don Simón todo el año. I jo pensant, Vaya. home, crec que no. No, un Però a tinto més, de cap tipus de verano campanya. és tinto de verano, Però a més, no de cap Nadal. tipus de campanya de en invierno, no sé què. No. Foto dels productes i tinto de verano todo el año. Todo el Saps? I és año. com... Però sí que és veritat, perquè les cerveses, per exemple, fan aquelles marques especials navidenyes, aquella botella Sí. edició limitada, el no sé quant, no sé quin dos, però en canvi per la televisió no es publicita. No. Pero al estiu sí. A Baixell, l'estiu sí, festa, clar. no sé què. I al Nadal, quan és més necessari emborratxar-te, ahí no bebemos. Bueno, vinc a portar una altra perla de sabidoria de les meues que menospreciareu perquè no teniu ni idea. A ver, lo que no sé. Però Películas la en campanya blanco y negro. campanya de Nadal, la primera campanya de Nadal de Coca-Cola, on apareix el primer Papa Noel com se coneix ara, Sí. la fa Coca-Cola perquè Coca-Cola només s'hi bevia als estius com a refresc. I la volen vendre tot l'any i s'inventen lo Nadal. Y el sionismo también se lo inventa un poco Coca-Cola. Aquí no somos de Coca-Cola, Sí. Que fort. Coca-Cola va dir, Coca-Cola no es ven tot l'any. Què fem? Van agafar això, van fotre la campanya esta de Coca-Cola a Nadal i el Nadal és roig per la Coca-Cola, si no hi haurien altres colors. Bueno, també és verd, Sí, roig i verd. però perquè combina. Perquè l'arbre és verd i les boles són roges. Sí, suele ser así. De fet, jo vaig una mica verd arbre de Nadal, me podríeu decorar, avui. Sí, avui sí. El árbol es verde y las bolas rojas. Esto lo decía Adolfo Suárez para ligar también, ¿eh? Quiere subir a mi oficina a probarlo. Sí. I l'altre de Guam, també. Se juntaban los dos y bueno, en fin. A ver, yo he dicho que en Navidad es necesario beber, pero aquí no estamos animando a la gente a que beba. No. O sí, porque a ver, voy. yo en mi familia, por suerte, no hay tensiones en las comidas de Navidad porque somos todos una colla de siervos del izquierdismo. Pero hay familias que son complicadas y yo, sinceramente, lo último que querría es cenar sobrio junto a alguien que en mitad de la cena dice "Shh, callaos, que va a hablar el rey". Aunque yo no quiero estar sobrio durante ese momento, yo quiero estar borratxo, i també he pensat... Perdona, però has de sopar molt pronte per a fer de callar a la gent? O sigui, has de sopar a les 7 de la tarda per a fer callar a la gent que parla el rei. Claro, es un familiar que vive en Inglaterra y que también te digo, durante esos 5 minutos que dura el discurso del rey, por lo menos no estamos escuchando El burrito sabanero de David Bisbal, así que yo en mi casa he preparado una litrona de Chiveca, por si alguno este año da la sorpresa y suelta algo en plan, a mí el que me gusta es Alvise. Yo quiero ir muy borracho cuando eso pase. Vale, siguiendo con los villancicos. Mi villancico navideño favorito no es ninguno de estos que os he dicho, es Santa Claus is Coming to Town. Molt bé. La versión de Bruce Springsteen. Com que Bruce Springsteen? Tiene una versión... No. Bruce Springsteen tiene una canción navideña. Bruce Springsteen es el mejor. De hecho, yo desde aquí quiero darle las gracias a Isabel Díaz Ayuso. Muchas gracias, Isabel Díaz Ayuso. Diréis, ¿por qué? Sí. Porque Isabel Díaz Ayuso... Solo se cuenta lo malo de Isabel Díaz Ayuso. Es que solo hace cosas malas, Adrián. Eso no, sí. No, porque se habla mucho de que Isabel Díaz Ayuso se cargó a 7.000 ancianos, pero muy poco de que redujo las colas virtuales para los conciertos de Bruce Springsteen.
Això no m'ho esperava, no m'ho he vist vindre. Yo el día en el que Springsteen fallezca, pienso poner a cero el contador de años. O sea, yo empiezo a contar a partir de que esta persona muera. Si algún día Bruce Springsteen es declarado religión... AS y DS, ¿no? Antes de Springsteen y después de Springsteen, ¿no? Correcto. El día que lo declaren religión, yo me hago socio de Hazte Oír. O sea, esto es así. Son mi Biblia, sus canciones. Pero que te que more. Hazte Oír, porque el día que Bruce Springsteen sea convertido a la religión católica, yo me hago socio de Hazte Oír, que son ultracatólicos. Y unos nazis. Vale. Son mi Biblia, sus canciones son mi Biblia. Springsteen. De hecho, hay que desacralizar un poquito la Biblia, ¿no crees? Sí, Hay que quitarle este carácter sagrado, porque al final la Biblia es una especie de constitución con toques de fantasía, ¿no? O sea, es como un libro de normas de convivencia escrito por J.K. Rowling, pero con menos transfobia. És una mica la Constitució en tocs de fantasia, com la Constitució. La Constitución. Por eso mismo. Por cierto, ¿no crees que si hubiese existido TikTok en la época de Jesús y nadie hubiera grabado nada, habría sido bastante sospechoso lo de la resurrección y todo eso? Clar. Porque Clar. Però ara t'ho farien tot en pura IA. Claro, sí. Ara seria tot vídeos de IA de... O sea, yo creo que la religión católica no se sostiene en la fe cristiana, sino en el precario desarrollo de la tecnología. Clar. Ara hi haurien vídeos de Jesús ressuscitant a gent, però traspassarien entre la paret, d'un arbre sortiria un braç, Ahí, a Jesucristo. perquè hi ha xunga barata de gratis. Lo estábamos hablando antes, Jesucristo está confirmado que existió. S'ha confirmat que fue. ¿No? ¿Qué fue? Jesucristo fue... Sí. Jesucristo fue, esto hay que decirlo en todas las cenas navideñas que podéis, Jesucristo fue comunista Sí. y palestino. Esto decidlo porque no va a causar para nada polémica. Sí. Mira, has tret un tema que enllaçarà en lo que jo parlaré el dia quan tornarem. Hòstia, vaya gancho hemos soltado, que és que, sí, de part de que hi ha una part de la Bíblia que sí que és certa, però que hi ha una cosa realment que se la inventen des de zero, però com moltes, però n'explicarem una només. Això serà després, això serà Como després. el 99% del texto. Sí. Que a ver, que yo no me considero una persona consumista, pero reconozco que durante estas fechas a mí me gusta gastar. O sea, el capitalismo no, En estado puro. nos ha metido en esto a todo el mundo. El capitalismo ha convertido una fiesta en homenaje a un rojo en una oda al consumismo. Sí, señor. O sea, Jesús querría que nos comiéramos a los ricos, no que les diéramos su dinero. Molt bé. Y yo se lo estoy dando muy a mi pesar. Bueno, però, Adrián, com saps, com bé s'ha dit, menys de 5 contradiccions és dogma. Per tant, pots tindre contradiccions. No passa res si t'agrada gastar per Nadal, Sí. mentre després no gastes fora del Nadal. Yo abrazo mis contradicciones. Claro. Yo soy una persona abierta a contradecirme todo el rato. Vale, ¿algo més? Yo ya no tengo nada más. Yo ya me quiero ir a mi casa a comer. Ja ho té... Que tengo canelones bien ricos. Como diría Ábalos en la Ja cárcel. comença... Hosti, jo va haver un any que vam quedar per dinar a casa d'un Hòstia. col·lega. El dia 24 vam dinar. Vaig arribar borratxo a sopar a casa. Molt bé. Bueno, como No, cada... perquè- Bueno, a como veure. cada lunes, ¿no? No, perquè ara ja no bec. Però... Hay que hablar otro día de esto. Sí, jo ja no bec, soc totalment bohemi. I abstemi, que és que ja no em recordo les paraules. Bueno, anem a... Solo bebo en una guardilla. Y escribiendo poesía, ¿no? Poesía. Un bohemio abstemio no existe. No todo- puede. Eso iba a decir, todos los No. poetes son unos borrachos. Exacte. Va, anem a parlar una miqueta de... Gràcies, Adrián, per De estar nada, a part hombre. dels villancicos, perquè hem parlat de villancicos. Ara anem a parlar de Nadales populars en català. Vale, anem a fer la part Vinga, va. de cultura popular. Hi ha missatges ocults a les Nadales en català? Vosaltres ho creieu? No m'ho havia plantejat mai. Vale. Jo t'hagués dit que no de bones a primeres, però pensant-ho no ho trobaria raro. Jo vos trauré uns petits fragments, o sigui, no totes les Nadales, això, però hi ha petits fragments que si els descontextualitzem de la Nadala podrien donar una segona lectura. Jo crec que ataca a diversos pecats, vull dir que està bé, vale? Per exemple, el desembre congelat té una frase que diu: el primer pare causà la nit tenebrosa, que a tot el món ofuscà la vista penosa. Clarament, són capellans pedòfils, això, perquè el primer pare causà la nit tenebrosa. Estem parlant parla de pedofília, de capellans abusant de menors, ¿vale? O sigui, això ho tenim aquí amagat dins del desembre congelat. Buena redundancia esa, Sí. Seguim. N'hi ha una que diu el dimoni és quat, ¿vale? Sí, El dimoni és quat. No sé lo que significa squat. Squat, me penso que és sense cua. O sigui, Sí. que li han tallat la cua. Que no porta cua. Vale? El bon Josep li diria: Jesús, que esteu fredet, pobret, pobret. O sigui, el pare parlant-li a un bebè. Vale? La verge responia: per falta d'abriguet, pobret, pobret, per falta d'abriguet. Uns pares intentant parlar en un fill que no els entén. Intentant, o sigui, en vez de tapar-lo.
Això és Montessori, ¿vale? O sigui, aquí ja estem intentant que el xiquet entengui les coses, els conceptes... El xiquet és un bebè acaba de néixer. Tapa'l i punto. Què vol dir això de parlar-li al bebè? No cal. Prou. Tapa'l, si se porta mal, Després, pues violència. el noi de la mare. Ai, que bonica. Què li darem en el noi de la mare? Què li darem que li sàpiga bo? Panses i figues i nous i olives, panses i figues i mel i mató. És un bebè, ha de beure a mamar llet de la sa mare. O sigui, això és malnutrició infantil. Vale? O sigui, estem parlant de què portarem als pares, perquè això no s'ho menjarà el xiquet. Vale? Hòstia. És un bebè. Què li portarem? Porta-li llet en pols, o de vaca, o de sa mare, o sa mare que li doni de mamar. Però a veure què vol dir això. I que bo. El trineu, per exemple. El trineu. Per damunt la neu, lleuger dalt d'un trineu, pels camps corre rebent, alegre i somrient, més endavant, tot cobert de neu, llevat del nostre cor, això és consum de cocaïna claríssim. Vale? És acceleració, neu, tot una alegria de fermada. Tota una alegria de fermada fora, això. Les 12 van tocant. Tenim la verge i el fillet, n'estan mig morts de fred, i el vell tremola. Això és un desnonament, los han fotut fora de casa. Correcte. Clarament, la mare... I a més, el vell tremola, li estan dient vell a Sant Josep. Perquè, perquè aquí hi ha 3 persones, una és la mare i l'altra és el fill. Més, la verge i el fillet, saps? Com dient, uns qualsevols. O sigui, és un desnonament, clarament. No? Perquè si no diria la mare de Déu, el nen Jesús... No, la mare i el fillet i el vell. O sigui, desnonats, fora de casa. Este villancico le gusta a Ana Rosa Quintana mucho. I després, se lo pone cada noche. Santa Nit, ¿vale? Tenim Santa Nit, plàcida nit, els pastors han sentit l'al·leluia, que els àngels cantant en el món han estat escampant. Això és un consum de fentanil claríssim. O sigui, aquesta persona va vagant, a més és lenta, és molt lenta, va vagant per les voreres, flipant, o sigui, al·lucinogen... Bueno, no. O sigui, uns missatges pues, que mos alerten dels problemes de la societat actual, a pesar de que això està escrit de fa molts anys. Sí. Vol dir, heu d'estar atentos en això. I ara però també hi ha Nadales més actuals, ¿vale? Anem a escoltar una coseta, va. Noche de caos, estoy helado, 10 pingüinos la han palmado. Si no hay pavo, no hay Navidad. Si no voy ciego, no puedo cantar un villancico al Señor. Un villancico al Señor. Noche de helados. Bueno, Los pingüinos están helados de Seguridad Social és un dels primers villancicos disruptius que jo vaig conèixer quan era menut, però estem parlant de cançons catalanes, per tant, seguiment Nadales modernes que s'han fet a Catalunya, ¿vale? Per exemple, des de l'any 67, El matí de Sant Esteve de Pau Riba, la cançó de Nadal, Per a ningú, de Lluís Llach, del 69, Quan somrius, de Josep Tió, del 2000, El caganer, d'Albert Pla, de 2009... Són algunes, no són totes. Aquí és Nadal i estic content, de La pegatina, del 2010, que encara ara sona a molts vídeos de Nadal actuals i festes infantils. M'agrada el Nadal, de Maris Jalabert, Nit de Reis, de Joan Dausà i No és broma, d'Adrià Puntí, del 2015, i la més recent és Barcelona és un regal, que està ja canta consumisme, de Ginestar, almenys el títol, ¿vale? No sabem perquè no l'he escoltat, de Ginestar del 2022. Fa 3 anys de l'última Nadala moderna, per dir-ho així, que he trobat en català. Per sort, Buos no s'hi ha ficat, ¿vale? O sigui, no s'han fet... O sigui, tot està univers de grups de la i trompetes no s'han ficat en les Nadales. Bé, perquè si no tindríem aquí ha nascut el nen Jesús, i la veritat és que no m'apeteix. Vale? Saps que cada cop que marca el Barça sona una cançó de Bues al Camp Nou ara, Sí. Hauríem de fer un comando terrorista per reventar la megafonia nova del Camp Nou. Així que jo he pensat, vos sembla bé si fem la Nadala nostra? Fem una Nadala nostra? No. Sí. No. Sí, va, Adrián, sí. Vale? Jo vos explico, vale? Ho dic perquè l'he escrit jo, és una proposta meva, vosaltres no la coneixeu, però és Les 12 van tocant. I la mecànica és molt senzilla, perquè només hi ha 3 frases, per dir-ho d'una manera, A, B i C.
La primera frase és A, la segona és B i C, se repeteix B i C, però fent unes pauses molt fortes a la B, a les síl·labes, i després se torna a repetir la C. Vull dir que a partir de la segona frase vos podeu sumar amb mi a cantar. Vale. Ja vos aviso de que és una Nadala posant un component també reivindicatiu dels problemes actuals i que, o sigui, no és més social que religiosa, ¿vale? Ja vos advertixo. Per tant, si després d'això ja despedirem, després al final hi ha un missatge d'això. Bueno, lo dit, posa-la i cantarem. Som-hi. Lo jefe m'ha tocat a l'amic invisible, quina merda. A l'amic invisible, quina merda, quina merda. Ara em vol convidar a una copa al despatx, esprai de pebre. A una copa al despatx, esprai de pebre, espai de pebre. No me trobo gens bé i he d'anar a currar al Mercadona. I he d'anar a currar al Mercadona, al Mercadona. Penso cremar-ho tot, camions i a Paco Roig a la foguera. Camions i a Paco Roig a la foguera, a la foguera. No tenim en dormir, hem sigut desnonats per desocupa. Hem sigut desnonats per desocupa, per desocupa. Per això anem cantant, matem el capital, som anarquia. Matem el capital, som anarquia, som anarquia. Bones festes i mengeu-vos els rics. És un missatge de Bona Comèdia. Ricos cabrones, vamos a por vosotros. Ai. Mare meva. Sabemos dónde vivís. Pues bueno, hasta aquí. Bones festes a tothom. I si vols dir alguna més, Núria, endavant. I si no, per Nois, mi... moltíssimes Mos veiem l'any que gràcies. ve. Bons Nadals i mos veiem l'any que ve. Fins l'any que Una ve. abraçada molt forta. Au. Riu amunt, riu avall, amb Habana Comèdia.